Anna, per què aquella senyora ens vol fer fora de casa? Perquè el papa no està. I on està? Crec que està com nosaltres, perdut en el temps. Talleu molt bé, Lela, t'he de dir una cosa. Què vol, Josep? Estic gravant un anunci de Teletenda i em preguntava si coneixeries algú que si la donés bé fer les coses normals malament. Doncs ara no hi caic, però trobaré algú, no et preocupis. De què parlem avui? Podríem jugar algun joc, el de l'assassí, per exemple. Què hem de fer? Un és assassí, l'altre la gent del poble, i l'assassí mata la gent del poble picant l'ullet. No tenim temps de dir qui és l'assassí i qui és la gent del poble, així que us ho diré per control mental. Sí, comencem! El primer assassinat del dia. En resum, m'han demanat que trobi algú bastant petós. No sé què podria ser. Vaig a posar la tele, vale? Papi, ets perfecte per l'anunci. Que bé. Quina atenció a l'ambient! A veure qui serà el següent. El segon assassinat del dia, jo crec que l'assassí és la Melciora. Jo? Per què? Perquè tens pinta de malota, sabia que amagaves alguna cosa. Melciora, has sigut tu tot aquest temps? Molta sort amb l'anunci, Pau. Gràcies. Tot clar? Sí. Acció. Tenim una emergència als platons de TV4, un actor ha cremat els decorats. Conxi, que et dic que no sóc l'assassí. Però jo et dic que sí, t'arrestaran. No penso arrestar ningú, no esteu fent res il·legal, només esteu jugant, i jo sóc policia en jornada de servei. De veritat pensàveu que no tenia res millor a fer? No sóc jo. Demostra-m'ho. Sé com... El tercer assassinat del dia. Loli, ets tu l'assassí? M'has descobert i ara ets el meu últim testimoni i no hi ha més remei que acabar amb No tu. pot ser. He mort a tothom! Quin joc més guatxi!